entremig de les vinyes hi trobem una flor. Quan la vinya dorm, la terra està protegida per les flors i les plantes. Aquesta flor blanca que veiem aquí és la rabanissa. La rabanissa és una flor que antigament era coneguda perquè es donava de menjar als conills i a les cabres. També se'n feia sopa, però era considerada una sopa de pobres. Actualment s'utilitza també perquè la fulla de la rabanissa aquesta fulla n'hi diuen que és una fulla com el wasabi o la mostassa perquè té un toc un xic picant i s'utilitza per fer-ne algunes salses tipus pesto o alguna cosa d'aquestes. Quan la mastegues té un gust una mica picant. Si us agrada el picant, ho podeu fer. Però recordeu sempre, no feu el que he fet jo si no sabeu molt bé quina planta us esteu posant a la boca. N'hi ha algunes que s'utilitzen, d'altres que són tòxiques.